Treball han signat la pau després d'uns mesos de tibantor. Foment proposava expulsar la CECOT en considerar que traspassava el seu àmbit geogràfic d'actuació, el Vallès. Ara, dos mesos més tard, les dues patronals han decidit passar pàgina i garantir una etapa estable de tranquil·litat. Amb respecte millor, aquest és el nom de la nova campanya de promoció de la gent gran que impulsa l'Ajuntament de Terrassa. Consta de 5 vídeos i 5 fotografies que mostren situacions quotidianes per al col·lectiu, però no sovint enteses per la resta de la societat. Els protagonistes parlen de les ganes d'aprendre i de viure que tenen, de les dificultats de comprensió, que de vegades pateixen, i de com els afecta la disminució dels seus reflexos. En hoquei sobre patins, dinàmica perillosa per l'esfèric femení que suma una nova derrota. Va ser contra el Ribes Les Lagunes de Madrid per 0-4, que apropen a les agarenques a les places de descens, ara només 3 punts. És la quarta derrota consecutiva de l'esfèric que diumenge visita el Liceu, a Corunya. Què tal? Bona tarda. Les patronals CECOT i Foment de Treball han fet les paus. Ho fan després de la proposta de Foment d'expulsar CECOT en entendre que traspassava el seu àmbit geogràfic d'actuació, el Vallès. A tot això, Antoni Abad manté la intenció de presentar-se a les eleccions a la presidència de Foment. La CECOT i Foment del Treball han signat la pau després d'uns mesos de certa tibantor. A principis de desembre, el president de Foment, Joaquim Gay de Montellà, proposava expulsar la CECOT en considerar que traspassava el seu àmbit geogràfic d'actuació al Vallès. La proposta va ser rebutjada pel seu propi comitè executiu de Foment, però es va crear una comissió bilateral per buscar, sense fer soroll, una sortida a aquest malestar. Aquest dilluns, dos mesos després, les dues patronals han decidit passar pàgina i garantir una etapa estable de tranquil·litat. La clau, reforçar la comunicació i establir un diàleg permanent que eviti malentesos i confusions. La CECOT està formada per una quarantena d'associacions, de les quals la meitat, una vintena, són sectorials d'àmbit nacional català. Aquest era precisament el motiu que irritava Foment. Amb l'acord s'intentarà donar més visibilitat a les associacions de la CECOT, tot i que la presència de la marca CECOT serà inevitable. Jo crec que moltes vegades el tema de la comunicació és important, i les explicacions. Doncs el que hem fet és reforçar aquesta comunicació i que la gent tingui ben present que d'alguna manera són les associacions que faran aquesta funció. Inclús a nivell d'imatge també intentarem reforçar al màxim que quedi clar que és la imatge del sector i és el sector el que ha pres la decisió i que el que fa aquella gestió en nom d'ell mateix, no? Encara que sigui a través d'una estructura compartida com és CECOT. Garrofer assegura que la celebració de la nit de l'empresari a Barcelona en els últims anys no ha estat tema de conflicte ni s'ha posat sobre la taula. El president de la CECOT, Antoni Abad, manté la intenció de presentar-se a les eleccions de la presidència de Foment a la tardor del 2018, una candidatura, segons Garrofer, que tampoc ha influït en la mala maror entre les dues patronals. Mentre la CECOT i Foment firmen les paus, Eusebi Siva ha deixat la presidència del Centre Tecnològic Laïtat després de gairebé 30 anys. Sim ha estat el convidat d'aquesta setmana al programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa per fer balanç d'aquesta etapa de la seva vida professional. Eusebi Sima també va presidir la patronal CECOT durant 17 anys i ha estat en les juntes directives de diverses organitzacions empresarials, tant catalanes com espanyoles. Des de fa un any presideix el Consorci Sanitari de Terrassa. El ja expresident de l'AITAT ha reivindicat el lideratge d'aquest centre tecnològic en el mapa català. També ha justificat que l'AITAT no s'acabés fusionant amb Eurecat, que integra la resta de centres tecnològics de Catalunya. Tota aquesta unió dels centres tecnològics es podia fer moltes maneres. Amb en Felip Puig no hi va haver manera d'arribar a un acord, un conseller que tenia la seva manera d'actuar i de fer, i ens vam quedar fora. S'ha canviat el conseller i amb dues entrevistes ho vam arreglar tot. Després sí que és evident que hem tardat uns mesos amb la redacció de l'acord, de les formes jurídiques que s'han de fer, etcètera, etcètera. Però l'acord amb el conseller, quan ens vam assentar i ens van escoltar i ens van entendre, l'acord va ser immediat. Canviem de tema, una frase amb respecte millor. Aquest és l'eslògan de la nova campanya per sensibilitzar
sobre la gent gran. Consta de vídeos i fotografies que mostren situacions quotidianes per al col·lectiu, però no sovint enteses per la resta de la societat. S'inscriu en les accions del projecte Ciutat Amiga de les Persones Grans. Amb respecte, millor. Aquest és el nom de la campanya de promoció de la gent gran que impulsa l'Ajuntament i que ha presentat públicament aquest dilluns al Cinema Catalunya. Un homenatge cap a ells amb un acte transversal i que esperem doncs, que doni un ressò a la ciutat per aquestes persones que tant han fet per ella. Consta de 5 vídeos i 5 fotografies que mostren situacions quotidianes per al col·lectiu, però no sovint enteses per la resta de la societat. Els protagonistes parlen de les ganes d'aprendre i de viure que tenen, de les dificultats de comprensió que a vegades pateixen i de com els afecta la disminució dels seus reflexos. Es podran veure a la pàgina web de la promoció Gent Gran, a la pàgina de l'Ajuntament, i després crec que hi haurà una distribució amb les diferents entitats que hi participen, de l'Associació de Gent Gran, perquè les puguem anar visualitzant amb els diferents centres cívics al llarg de tot l'any. Aquesta iniciativa s'inscriu en les accions del projecte Ciutat Amiga de les Persones Grans. Un grup de 98 persones ha participat durant 2 anys en l'elaboració d'un pla d'acció que conté 52 mesures a dur a terme durant 3 anys. És una campanya, vaja, de sensibilització cap a les dificultats que poden tenir les persones grans i com podem nosaltres, la part més jove de la societat, puguem tenir envers elles. L'objectiu és sensibilitzar tothom sobre aquesta realitat per aconseguir més respecte i consideració. La premissa és que si és bo per les persones grans, serà bo per tothom. L'acte ha comptat amb una actuació de les corals de gent gran de la ciutat. La doctora Natàlia Heras ha compartit aquest dilluns en una tertúlia dinar consells bàsics en la prevenció del càncer. La doctora, que lidera l'Institut de Medicina i Oncologia Holística, ha conduït la sessió «Què podem fer per prevenir el càncer?». A banda de les bondats i de l'activitat física, la doctora també ha posat l'accent en el que mengem. Activitat física controlada, temps i espai per reparar el desgast diari, dormir bé i amb qualitat, lluny de camps electromagnètics. Són 3 dels consells bàsics que la doctora Natàlia Heras ha explicat aquest dilluns al migdia al restaurant La Trobada dins del cicle Dina Tertúlia. Durant la sessió titulada «Què podem fer per prevenir el càncer?», la doctora ha afegit altres factors que també influeixen en la prevalença i la superació d'aquesta malaltia, com el menjar. Però menjar bé no només vol dir ingerir aliments que puguin ser antitumorals o saludables, sinó que vol dir digerir bé, tenir consciència de l'alimentació, tenir un bon budell, una bona flora intestinal i sobretot portar una vida amb sentit. Una vida amb sentit vol dir que si situa tu al present, que et deixa temps per respirar, per estar satisfet i, en definitiva, una persona feliç té unes cèl·lules felices. I encara que sembli molt filosòfic, a la realitat hi ha molts estudis que ho demostren. La felicitat és una cosa que té un impacte biològic. Vull dir que la salut és com una compte corrent en un banc, és una inversió. I llavors, per molt que tu meditis al matí, però després entres a la teva feina i vas tot el dia nerviós, o que tu mengis saludable, però que després doncs, dormis malament i amb el mòbil al costat, doncs, fer unes intervencions aïllades no serveix de res, no? Sinó que realment s'ha d'integrar en un dia complet tot el que nosaltres anem a aprendre. I bàsicament és fer totes aquelles coses que fan que el nostre metabolisme, que el nostre sistema immunitari, que els nostres cicles de regulació facin que les nostres cèl·lules funcionin el millor possible. Heras és pionera en l'anomenada holomedicina, que integra una mirada complexa i àmplia cap al malalt. Hem d'anar a que només existeixi una sola oncologia, no? Que és una oncologia que tingui una mirada més global, al mateix temps que utilitza tractaments molt específics. Malgrat l'augment de l'esperança de vida, la doctora opina que la incidència del càncer en la població de 30 a 50 anys s'ha incrementat en els darrers anys i aquests tumors tenen una agressivitat molt elevada. Més coses, l'Ajuntament de Terrassa i la xarxa de biblioteques públiques commemoren per 4 any consecutiu el mes de la Pau. Les activitats tenen com a fil conductor el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que es va celebrar el passat 30 de gener, coincidint amb l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. D'aquesta manera es recorda la seva tasca en pro del pacifisme, la solidaritat i el respecte als drets humans. Durant tot el mes de febrer, les biblioteques acullen exposicions, tallers, hores del conte, per fomentar la cultura de la pau entre els infants i una mostra de llibres sobre aquesta temàtica, entre altres activitats. Una de les primeres s'ha desenvolupat aquest dilluns a la tarda a la Biblioteca del Districte 2.
Es tracta d'un taller familiar titulat Parlem de Pau. Els nens i nenes que han participat han parlat sobre el tema i han dibuixat i enganxat els símbols de la pau en un globus terràqui. El de la pau. L'heu treballat a l'escola? Sí, sí. El Complutense de Madrid ha sumat el seu 5è campionat d'Espanya consecutiu d'hoquei sala. Va derrotar el Club de Campo per 3-2. La medalla de bronze va ser pel Barroques gallec, que es va imposar als anfitrions, al Club Deportiu Terrassa. El partit va acabar amb empat a 4 i el podi es va decidir als shootouts. El Complutense va sumar diumenge el seu 5è campionat d'Espanya consecutiu d'hoquei sala. El conjunt madrileny va derrotar 3-2 al Club de Campo en la final celebrada al pavelló de Matadepera. En un partit molt equilibrat, el Complutense va decidir el títol gràcies als 3 gols aconseguits pel suís André Enricli, el darrer, a falta de 28 segons pel final. El campionat és tota una injecció de moral per a la Complu, que a partir de divendres disputa la Copa d'Europa d'hoquei sala a Viena. Per la seva banda, els anfitrions del torneig, el Club Deportiu Terrassa, van estar a punt de penjar-se la medalla de bronze. Els shootouts, però, van ser una llosa pel conjunt de les Pedritxes. Dissabte els va apartar de la final, en la semifinal contra el Club de Campo, mentre que diumenge van ser decisius per al podi. El Barroques gallec va ser el seu rival en la lluita pel bronze. Un cop més, el Club Deportiu Terrassa va anar per davant en el marcador, però els penals corners, transformats per Xuxo Cid, van permetre empatar 4 i forçar els shootouts. En aquest tipus de jugada, el conjunt gallec va estar molt més encertat que els egarencs i es van acabar imposant per 1-2. És un campionat d'Espanya i tots els campionats són difícils. I a hoquei sala, fins a l'últim minut, és molt fàcil marcar 2 gols, encara que vagis 3-1, encara que vagis 4-1. I són equips que porten competint molt temps al campionat d'Espanya, que ho porten molt ben preparat i costa al final. És així, no hi ha més. I els shootouts, és com els penals del futbol, és una loteria. A vegades surten bé, a vegades surten malament, nosaltres no hem sabut tirar-los. El gran torneig realitzat pel Club Deportiu Terrassa va tenir el premi individual de Marc Miralles, escollit millor jugador de la competició. La distinció a millor porter va ser per a Rafael Álvarez del Complutense, mentre que el seu company d'equip, Toni Sanz, va recollir el premi al màxim realitzador. Això pel que fa a l'hoquei sala i en hoquei sobre patins, dinàmica perillosa per l'esfèric femení que suma una nova derrota a l'hoquei Lliga. Va ser contra el Ribes Les Lagunes de Madrid per 0-4, que apropen a les agarenques a les places de descens, ara a només 3 punts. Es tracta de la quarta derrota de l'esfèric que diumenge visita a Corunya, al Liceu. El Coves Esfèric continua en caiguda lliure i dissabte va sumar la quarta derrota consecutiva després de perdre a casa per 0-4 amb el Ribes Les Lagunes de Madrid. Les agarenques han passat en unes jornades de lluitar per les primeres posicions de l'hoquei Lliga a mirar de no baixar de categoria. Les places de descens estan a només 3 punts. Un cop més, les de Santi Llobet no han sabut jugar amb el marcador en contra tan aviat. Als 3 minuts, Marina Monge ha fet el 0-1 en una gran acció individual. Sílvia Ferrer ha tingut l'opció d'empatar, però ha rematat el pal. Les visitants, en canvi, han aprofitat les ocasions en atac i l'argentina Micaela Gordillo ha fet pujar el 0-2 abans del descans. L'esfèric ha rebut una galleda d'aigua freda només començar el segon temps, perquè al minut i mig de la represa, Monge tornava a superar Noelia de la Penya. Les agarenques s'han estavellat un i altre cop amb la defensa de les madrilenyes, que podien haver aconseguit un marcador molt més ampli si no haguessin fallat 2 faltes directes. Patricia Miret, a 2 minuts pel final, ha aconseguit el 0-4 definitiu. Crec que ens han faltat ganes, no hem sabut en el moment que hem pogut apretar una mica, ens han fet un gol des del bon principi, hem tingut amb nosaltres alguna oportunitat, no hem sabut fer, i ens han vingut 2 gols una mica bastant seguits. I amb això ja ens ha costat començar a remuntar i jugar. Sí, o sigui, de la mateixa manera que quan marquem algun gol ens creixem molt i som una mica freds a l'hora de jugar i poder pensar el que s'ha de fer, a l'hora que ens en fan un ens costa molt de reaccionar, no veiem les coses clares, ens ofusquem nosaltres mateixos i no ho veiem. Dolorosa derrota, doncs, contra un rival directe en la lluita per la permanència, que es presumeix ara per ara com el principal objectiu de l'esfèric. Diumenge toca viatjar fins a La Corunya per enfrontar-se al Liceu. Després de l'eliminació prematura a la Copa del Rei de Waterpolo, el retorn del Club Natació Terrassa a la Lliga no ha estat gens positiu. Els agarencs van perdre dissabte a la piscina del Mediterrani per la mínima i veuen com Sabadell i Barceloneta es distancien a la classificació.
Després de la sorprenent eliminació als quarts de final de la Copa del Rei, el retorn a la Lliga tampoc ha servit al Club Natació Terrassa per recuperar les millors sensacions. Els de Didier Covacho, comandats en aquesta ocasió pel segon tècnic, Eduard Vera, també han perdut a la piscina del Club Natació Mediterrani. El Natació ha començat manant al marcador, portant la iniciativa. Els gols de Galef i Aguilar no han servit, però, per desempallegar-se d'un Mediterrani molt combatiu, que amb un parcial de 3-0 ha capgirat l'electrònic. El punt d'inflexió ha arribat al final del segon quart i a l'inici del tercer, quan els locals han agafat una renda de 3 gols, una distància que se li ha fet coll amunt als agarencs. Granados i De La Fuente aconseguirien posar-se només un gol dels locals, 9-8, però el Mediterrani no es deixaria sorprendre, replicant amb una diana cada gol del Natació. Al final, 11-10. Començat molt bé, amb intensitat, arribant a 2 metres als contraatacs, després ells han recuperat i ens hem anat sempre darrere del marcador. I amb això ens ha costat saber jugar a darrere, ens hem precipitat en defensa, sortíem massa fora i permetíem que ells poguessin jugar amb els boies. Crec que això ha sigut una de les claus, acostumar-nos a jugar per darrere del marcador. Nosaltres som un equip que ens basem a la defensa i hem d'aconseguir ajustar molt més, no podem encaixar un segon si volem guanyar partits. Amb els últims resultats, el derbi de la setmana que ve a l'àrea olímpica agafa més importància. El Sabadell és segon amb 3 punts d'avantatge sobre el Club Natació Terrassa. El dibuixant senyor Edi és l'autor del cartell oficial del 36è Festival de Jazz Terrassa, previst del 15 de març al 2 d'abril. La composició ret homenatge als més de 800 músics que l'artista i soci històric d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, entitat organitzadora del certamen, ha caricaturitzat al llarg de la seva trajectòria. En la selecció figuren una dotzena de músics cèlebres que ja formen part de la història del jazz, representats amb l'instrument que toquen. Per exemple, Tete Montoliu amb el piano, Chet Baker amb la trompeta o Wes Montgomery amb la guitarra. Com a avantsala del certamen, aquest divendres 10 de febrer actuaran el violinista francès Didier Lockwood i el trio del sol·licitat pianista italià Antonio Farao. Serà a la Nova Jazz Cava a 11:15 de la nit. Es tracta d'un concert exclusiu a Catalunya en el marc de la temporada estable del Club Agarenc. Didier va debutar a Terrassa l'any 2009, coincidint amb la 28a edició del festival. La companyia Anima Religion ha mostrat a Terrassa la seva visió del treball col·lectiu amb Sinòfor. Són 11 artistes que giren a l'escenari en un curiós món inspirat en les profunditats de l'oceà, on el públic descobreix noves espècies, moviments i sons. 11 artistes giren a l'escenari en un curiós món inspirat en les profunditats de l'oceà, on el públic descobreix noves espècies, moviments i sons. Parlem de Sifonòfor, l'espectacle de la companyia Animal Religion, que va guanyar el Gran Premi Circòlica de Circ 2015 i que s'ha pogut veure aquest dissabte al Centre Cultural. En aquesta actuació, els artistes creen un món on la música i el moviment dels cossos treballen junts per buscar una nova realitat. I és que Sifonòfor és en realitat un grup de microorganismes superespecialitzats de les profunditats abismals del món, que s'uneixen els uns als altres per sobreviure i desenvolupar-se. Això sí, cada organisme és independent i té els seus propis tentacles per alimentar-se, però junts fan un sol cos. Per això la companyia d'artistes, inspirant-se en aquest invertebrat marí, ofereix la seva visió del treball en col·lectiu amb un espectacle que porta la música i el circ com una simbiosi amb cordes, danses excèntriques, òpera, contorsions, poliritmes electrònics, mortals i un piano de cua amb rodes. Sifonòfor va ser un encàrrec de l'Auditori de Barcelona a la companyia creada per Quim Giron i Niklas Blomberg. L'espectacle ha estat reconegut amb diversos premis per aportar una nova mirada de les gramàtiques del circ, un fet que ha portat Animal Religion a fer-se un lloc important en les arts performàtiques a nivell mundial. La propera producció, un encàrrec de La Pedrera, s'estrenarà el 31 de maig. Sant Cugat ha acollit la presentació del còmic Normal Life, editat per Panini Còmic, que explica la història real d'en Manolo, un espanyol infiltrat a un grup terrorista d'Irlanda del Nord. El còmic és obra dels santcugatencs Sergi Pareja i Esteve Polls.
En Lluís, que no ha volgut donar més detalls de la seva identitat, va estar infiltrat durant anys al grup terrorista unionista UBF d'Irlanda del Nord com a agent doble de l'exèrcit d'Irlanda i assegura que en llevar-se no sabia mai si tornaria a casa amb vida. Aquesta és una de les experiències que ha explicat aquest divendres a Cal Temerari durant la presentació del còmic Normal Life, inspirat en la seva vida. Normal Life, para mí, me levanto todos los días, me levantaba todos los días y decía, este es mi último día, yo me levanto, ¿no? Digo adiós a la familia, porque uno no sabe qué va a pasar, ¿no? Porque es peligroso, ¿no? Por lo pasado han intentado matarme unas cuantas veces, ¿no? Una vez que averiguan que tú trabajas para el gobierno, para la policía y todo eso, ¿no? Tú estás fichado. El llibre, publicat per Panini Còmic, és obra del guionista santcugatenc Sergi Pareja, el dibuixant local Esteve Polls i el colorista Fran Vázquez. Pareja va conèixer en Lluís un estiu que va anar a treballar a Anglaterra per aprendre anglès i allà va començar a gestar-se el que acabaria sent un còmic de sèrie negra il·lustrat per Esteve Polls. I ell era cuiner i jo rentava plats i així ens vam conèixer i a poc a poc em anava explicant anècdotes de la seva vida, no? I així va començar tot. La història. És que és completament diferent del que nosaltres hem vist per televisió, hem vist del que és la guerra d'Irlanda. És clar, jo l'he vist diferent. La presentació del còmic a la ciutat ha tingut lloc a Cal Temerari. El clàssic El petit príncep ha arribat al Teatre Auditori de Sant Cugat gràcies al musical adaptat per Àngel Llàcer i Manu Guix. Amb una combinació de cançons, actors reals i personatges virtuals, l'obra ha transportat els espectadors al món màgic d'una obra històrica. El musical El petit príncep, basat en el conte d'Antoine de Saint-Exupéry, ha fet reflexionar aquest diumenge al Teatre Auditori sobre la relació que l'ésser humà té amb el món. La història que narra el musical tracta sobre un aviador que, després d'aterrar al Sàhara per una avaria, coneix un nen que viu tot sol en un asteroide i cuida de tres volcans i una rosa. Amb aquesta trama, l'autor vol que l'espectador reflexioni sobre el nen que els adults tenen a dins, però que han oblidat. És una funció que està disfressada d'infantil o de familiar, igual que el llibre, però no en té res, res, perquè bàsicament parla del nen que tots portem a dintre i hem oblidat el fer-nos grans, no? I quan apareixen els problemes de fer-se adult i els compromisos i tot el que comporta, doncs... Diu, ei, un moment, aturem-nos i recordem una mica la base, no? L'essencial és invisible als ulls. L'espectacle, presentat per Àngel Llàcer, Manu Guix i La Perla 29, ha ofert tres passis a Sant Cugat amb totes les entrades exaurides. A més, també s'ha ofert l'exposició Els secrets del petit príncep al vestíbul del teatre. També us expliquem que l'artista santcugatenc Lluís Ribas, que ha exposat a galeries d'arreu del país i dels Estats Units, celebra enguany 40 anys de trajectòria professional. Per celebrar-ho, ha organitzat una mostra retrospectiva amb el suport de l'Ajuntament de Sant Cugat. L'artista local Lluís Ribas celebra els seus 40 anys de carrera professional amb una exposició i activitats que tenen l'art, la solidaritat i Sant Cugat com a eixos principals. A partir del 16 de febrer, el monestir acollirà una exposició retrospectiva amb 29 obres que mostren la seva evolució durant els anys. Ribas ha unit forces amb el Rotary Club de Sant Cugat perquè tot el que es recapti amb la mostra i les activitats es destini íntegrament a la compra de vacunes contra la pòlio, una malaltia que l'artista pateix des de petit. Aquesta exposició, com dic, tampoc volia que sigués una exposició i res més, sinó que he implicat a molta gent i m'agradaria implicar la ciutat. Lluís Ribas, 40 anys d'exposició en exposició, és el nom del programa d'activitats que l'artista i l'Ajuntament han preparat per celebrar l'efemèride. Jo volia destacar, en primer lloc, el paper del Ribas, del Lluís Ribas, doncs com a persona de talent, però com a persona que dinamitza la nostra ciutat i que la dinamitza mitjançant la cultura. La mostra es podrà veure fins al 30 de març, quan tindrà lloc l'acte de cloenda a càrrec de l'Escola de Dansa Laura Esteve, que ha creat una sèrie de coreografies relacionades amb l'obra de Ribas. La segona temporada de la sèrie Nit i dia torna aquesta primavera a TV3. L'equip que va començar el rodatge de la ficció forense al gener ha escollit ara el Mercantic i el Cafè Belgrado de Sant Cugat per rodar part de la trama.
El Mercantic i el Cafè Belgrado seran dos dels escenaris de la segona temporada de la sèrie Nit i Dia de TV3. Durant més d'una setmana, l'equip ha rodat en aquesta localització, que es convertirà en una de les escenografies protagonistes de la ficció codirigida per Manuel Huerga i Oriol Paulo, que afegeix noms com Josep Maria Pou, Miqui Esparvé, Ramon Fonseré i Lluís Amallol. Per nosaltres és un honor. És una de les produccions més interessants que s'han fet últimament a TV3 i bueno, considerem que ajuda a donar a conèixer Mercantic, tota la part més cultural, més intel·lectual, i ens lliga a iniciatives que es fan a la terra que són molt interessants. La llibreria del Mercantic serà una de les localitzacions destacades de la ficció on es desenvoluparà part de la trama vinculada a un dels nous protagonistes, Josep Maria Pou. És un llibreter que a part doncs, té unes altres característiques molt interessants, perquè també té una relació amb els escacs i amb una nena, i a part doncs, fa coses terribles. No? Aleshores, clar, això era ideal per això, no? Perquè aquesta llibreria em sembla que té un fons supergran de llibres, té aquest look, com deia, d'antiquari, doncs, de vell, de llibreter. A més de la llibreria, també es podrà veure el Cafè Belgrado, la barberia o el pati de subhastes, entre d'altres. La sèrie s'acabarà de gravar al març i s'estrenarà aquesta primavera. La nova temporada tindrà 13 capítols i tornarem a veure Clara Segura, David Verdaguer, Alba Pujol, Oriol Vila i Miquel Fernández, entre d'altres. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu al dia. Com sempre, agrair-los l'atenció que ens han dispensat durant tota aquesta estona. Tornem demà, que vagi bé. Bona tarda.